Els veïns de Sant Martí gaudeixen ja d'un nou casal de gent gran. Amb més de 2.000 socis en actiu i una superfície de més de 900 metres quadrats, el casal Joan Casanelles es converteix en el segon més gran del districte. Per les persones grans és un ambient que et dona per sortir, t'arregles i surts, avui anirem a dinar, després se fa festa al casal. Comparat amb el d'abans, no veies, no té punt de comparació, que era antiquat, més petit, diguéssim, no? I clar, aquí tot és nou, tot fa goig, clar, què vols que digui? Un 10. L'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, ha estat l'encarregat d'inaugurar el nou edifici, un equipament que millora notablement les prestacions de l'anterior casal. Gràcies al trasllat, no només es guanya en accessibilitat, sinó que també s'amplia l'espai i el nombre d'usuaris. Jo el que sempre destaco és que la gent gran de la ciutat de Barcelona, aquells que poden, jo crec que són gent que surten de casa, que es troben en el casal amb altra gent, que aquí aprenen, aquí disfruten, aquí ballen, en definitiva, que emplenen d'activitat una etapa de la vida que sempre diem que ha de ser una etapa activa. Activitats de foment d'hàbits saludables, lúdiques i de lleure, com ho són les sardanes, l'aprenentatge d'idiomes o les manualitats, són només 3 de les més de 15 activitats que aquí s'hi podran trobar.